primer panorama de la taura, que ja queda poca cosa. Una mica de tempura, les restes del sushi, sushi, el pedazo sashimi i el meu sushi, que ja me'n queda poquet, poquet. I ara tots gaudirem una miqueta, per exemple, la Marina. Va, una mica de tempura, Marina. S'agafa, s'aixuca en el bol de salsa i... s'obre bé la mandíbula i... pa dentro. Com va ja? Ara l'Adrià, una classe magistral de... toca amb ell... Oh! Factor revelació, sashimi! Atenció! Ara veurem el rei del tast en acció. Ho suca bé a la salsa, amb pot exclusiu pel sashimi. Mira, mira aquí com està recuperant la seva infantesa. Quan estava dins el ventre de la seva mare. Ara sortiran tots els rajos de llum de la boca i de les orelles i... oh! Té consistència i és sucós. Oh! Ja em toca a mi. Agafarem el de pop. Com hem dit? Ui, ui, costa, eh? Hazlo más alejado. Magnífico.